Bueno, la veritat és que moltes ganes de començar a Eurocup. Uh, L'any passat ens va quedar amb el gust una mica bueno, amar de, ja no poder passar del top 16 i també es va acabar amb el coronavirus i tal, i tenim moltes ganes de, de tornar amb el nostre públic, que és el primer partit, contra un rival històric. Bueno, moltes ganes. Sí, nosaltres sempre, ja vaig dir, que volem jugar amb públic, és cert doncs, que no es pot i, i ens hem d'aguantar, però sí que sé que eren, doncs, els meus companys, tant com, gent com en Ferran, com en Pau, que han tornat i que bueno, tenim moltes ganes de jugar enfront de, de la gent de Badalona, dels seus amics, de la seva família, i bueno, crec que serà un, un positiu per a tots i bueno, amb moltes ganes de carrer aquest partit. Sí, al final nosaltres sortirem molt més motivats, ja eh, et dic, no, eh, no juguem per públic, juguem per, per la nostra afició i per nosaltres ser un al·licient i una, i una motivació d'aquesta doncs, que la gent pugui ser amb nosaltres. Bé, per vostè amb molta il·lusió perquè, com tu has dit, eh, torna a venir la gent i espero que vinguin amb, amb molta il·lusió per ajudar-nos en un partit difícil i sobretot que compleixin amb les, amb les mesures de seguretat perquè així podran repetir, no? que és el que volem, que, que puguin venir sempre. No? I alhora juguem contra un rival històric, un equip que està acostumat als últims anys a jugar a competició europea i a competir molt bé i per tant és un repte important per a l'equip. Bon, un equip amb molt bones individualitats, un equip amb molts jugadors americans, amb un caràcter serbi, bueno, un clàssic partisan, que segur que ens posaran en les coses difícils, però sobretot jo crec que tenim un desconeixement important, encara no han en jugat cap partit oficial i el més important és centrar-nos en fer nosaltres bé les coses perquè tenim un creixement en millora. Bon, sobretot sí que tenim un coneixement dels jugadors individualment, no? perquè bueno, eh, coneixem molts d'ells, molts han jugat a la Lliga CB, o altres eh, han pogut jugar a competició europea contra nosaltres l'any passat, i per tant tenim un coneixement on li donem més importància és el coneixement individual, però sobretot en la nostra millora, estar més pendents de fer nosaltres bé les coses que no del partizan, que no tenim coneixement. Bon, jo crec que ja ho vaig dir que el nostre grup és el més fort, amb diferència. Eh, tenim molts rivals d'un reconeixement europeu important. Eh, els últims, eh, Partizan i Venècia, per exemple, o Únics, ja estaven classificats per la final avui la de l'any passat. Per tant, sabem del nivell del grup, però crec que nosaltres també podem estar entre els millors. Bueno, L'objectiu que tenim ara és guanyar el partisan. I, i segurament el repte que tenim és passar al top 16. Eh, mirar més endavant encara queda molt, poden passar moltes coses, però el repte més important és eh, començar bé a casa, ser capaços com l'any passat de ser imbatuts, que seria una gran notícia, i sobretot eh, intentar estar entre els millors.